Dylan, Still, que és també una cançó popular amb arranjaments d'Aurelio Chorro Vila, Dios hecho niño, de José María Cervera i Lloret, Odufrolich, que és una cançó popular amb arranjaments d'Aurelio Chorro Vila, Suset Dieglochen Nibrinchen, popular amb arranjaments d'Aurelio Chorro Vila, Maria Wigentren, de Max Reyer, Still Nach, una cançó popular amb arranjaments Aurelio Chorro Vila, i ens acompanyaran a les veus Maria Gilbert Miguel i Luz García Mora. Donem pas al director Jorge Martínez Herrador. Thank you.
Así el concert de Nadal de l'orquestra. Els informem que el proper dissabte 22 de desembre, a les 8 de la vesprada, la Big Band de la Societat Artística Musical del Xinès ens oferirà un concert de jazz al Teatre Modern. Gràcies per la seva assistència. Bona nit a tots.